nivell de Respira us presentem una petita comercialitzadora elèctrica anàloga a les que hi ha de Som Energia, Guixers i també Candium. Ens han encarregat el tema de la transició energètica. Comentar-vos que seré molt breu. Faig la presentació en 3 punts, que serien en què consisteix la transició energètica, quin és el mètode en què es preveuen els experts que es pot aconseguir la transició energètica i propostes en l'àmbit individual que pot facilitar la transició energètica. La transició energètica consisteix en deixar de generar CO2, aquest és el repte que tenim com a humanitat per deixar-nos de carregar el planeta. Si continuem amb aquest ritme de consum de combustibles fòssils, afectarem el clima amb 2-3 graus a partir del 2030-2040 i desestabilitzarem el sistema. Llavors, el que consisteix la transició energètica és convertir el que generem de CO2, deixar de consumir-ho. Mirant Catalunya com a país, en la situació en la que estem, ens trobem que actualment consumim de tota l'energia primària, absolutament tota, no només l'energia elèctrica, o sigui, tota l'energia que consumeix Catalunya, el 44% és petroli, el 21% és gas natural, 25% és energia nuclear i només un 5,6% és energia renovables. Aquest és el 100%, amb dades de l'IDESCAT al 2014. La conclusió de l'anàlisi del 2014 és que importem un 66% de l'energia, aquest 66% de l'energia ens està creant CO2 i només tenim energia quilòmetre zero en un 34%. Aquest 34% és local, és quilòmetre zero i no genera CO2. La transició energètica consisteix en treure'ns aquest 66% i passar-lo al quilòmetre zero. Nuclear, que sé que no està ben vist i no té recorregut, però sí amb energia renovables. Energies renovables, principalment que estiguin disponibles a Catalunya, tenim l'eòlica, la hidràulica i la solar. La solar és la més important a nivell individual, perquè la podem, a través de mecanismes com són confort i instal·lacions per quilòmetre zero, tenir-la directament pròpiament a casa nostra. I l'eòlica i la hidràulica són més de localitzacions amb participació col·lectiva que es poden desbloquejar i també construir quilòmetre zero. Com superar el tema de la transició, o sigui, quina és la transició energètica, hem dit que és deixar de consumir CO2. Els experts tenen molt clar que un dels camins que per aconseguir la transició energètica passa per l'electrificació. És a dir, o ens convertim tots en 100% elèctrics o no hi ha transició energètica possible. Aquest és el resum dels experts a com afrontar la transició energètica. Llavors, en l'àmbit individual, i amb això ja acabaria, no m'extendria, en l'àmbit individual, quines actuacions d'àmbit individual podem aportar per aconseguir una transició energètica? Un dels primers llocs seria amb la companyia que se subministra. La companyia que teniu de subministre d'energia elèctrica demana o exigir un certificat d'origen de garantia. En aquest sentit, per part de Respira, tenim la confiança de tots els molts productors hidràulics que estan al DER, al Llobregat, també és una del SEC de Pirineus, i plantes fotovoltaiques que estan a la zona Lleida, que ens aporten la seva energia. Nosaltres aquesta energia la valem, hi ha una llotja, que segurament abans us han pogut explicar, hi ha una única llotja, agafem aquesta energia, la venem al preu de la llotja i aquest preu de llotja l'apliquem als usuaris. Actualment el preu de llotja està sent extremadament car, és a dir, els productors estan comprant molt i com a consumidors estem pagant moltíssim. Entenem que això serà... No sabem si està per quedar-se, o sigui, si aquest escenari de preus tan elevats que estan havent actualment serà per quedar-se o es tornarà a valors més o menys raonables com eren fins abans del maig d'aquest any. Aquest seria el primer punt, demanar a les companyies que tinguin una certificació 100% lliure de CO2. El segon punt, venia en línia amb el que ha comentat el company justament ara, que és convertir les llars en elèctriques. En primer punt seria el que es pot fer sense convertir elèctriques en eficiència, és canviar la il·luminació, passar-la a LED. Aquí guanyem aproximadament un 50% del consum. I segon, i també els electrodomèstics hem de buscar que siguin classe A, i en segon lloc substituir el gas per electricitat. Amb l'electricitat, o sigui, la conversió elèctrica d'una casa és realment molt fàcil
perquè l'aigua calenta, el termoelèctric està totalment superat, la cuina també forn i vitroceràmica està superat, i la part que seria una mica difícil és la calefacció. La gent de calefacció diu, no, ja tinc tot un circuit de calefacció, ho tinc 100% complicat. Bé, llavors aquí hi ha solucions bastant fàcils, que no implica canviar tot el sistema de calefacció que ja un té muntat, sinó que implica, anem a dir, elevar al bany o a la cuina, ficar un inverter a un fals sostre i fer una petita canalització pla dur pel sostre, i llavors es pot aprofitar per canviar la il·luminació i convertir la casa en 100% elèctrica. A nivell havia dit el company de Guixers que els gastos de les cases elèctriques el principal és el clima, amb l'eficiència que té escalfar i refredar una casa amb electricitat és molt superior a la que s'obté amb gas. És a dir, el rendiment de cremar gas, o sigui, el gas és més econòmic, és molt més econòmic que l'electricitat, però a nivell de rendiments és molt més baix el rendiment. Per tant, quan mirem realment el que ens està costant, ens surt més a compte fer-ho amb l'electricitat econòmicament que no pas fer-ho amb gas. En general, una mica els estudis que nosaltres tenim fets, la recuperació d'inversió d'un usuari que es canvia la casa 100% elèctric és en 2-3 anys. El tercer punt que tenim com a usuaris individuals per afavorir la transició energètica és la mobilitat. La mobilitat, quan ens hem de canviar un cotxe, us recomanem que no a vehicle elèctric. Primer perquè les distàncies de les bateries són 200 quilòmetres, que s'inclou la majoria dels usuaris podem aconseguir, i segon pel tema econòmic. Fer 100 quilòmetres en cotxe de combustible fòssil són 7,5 euros, més o menys. 100 quilòmetres val 7,5 euros. Fer-ho amb electricitat carregant la car, o sigui, pagant car l'electricitat, val 1,2 euros. És a dir, que el diferencial que tenim de fer 100 quilòmetres ens estalviem 6 euros per cada 100 quilòmetres que fem. La recuperació d'un cotxe elèctric quan un usuari fa quilòmetres és que és quasi ben immediata. De fet, totes les flotes de noves companyies d'MRV, totes les flotes ja són elèctriques. És a dir, els usuaris que fan quilòmetres ho canvien de seguida a vehicle elèctric perquè és immediata la recuperació. Per últim, hi ha un quart punt, que és en usuaris industrials i domèstics afavorir l'autoconsum. Aquí podem inserir també Som Confort aplicar tecnologia fotovoltaica dintre les cases o comunitats de propietaris per tal d'aprofitar l'energia solar. Recordeu que hem de fer un esforç molt important com a societat. El 66% d'energia que estem consumint l'hem d'eliminar amb 5, 10 o 15 anys o al màxim de ràpid possible. O sigui que realment tota aquesta quantitat d'energia que estem important l'hem de deixar d'importar i fabricar directament aquí. Per tant, tot el que sigui promocionar l'autoconsum és molt important. Des de Respira hem creat una línia de treball que s'inspira, està molt encarada amb empreses, per part de Respira treballem principalment amb empreses, que els ajudem i els financem a autoconsum per tal que puguin, la part de la seva teulada la puguin aconseguir convertir en solar. I bé, hi ha un altre últim part que per aconseguir aquesta transició energètica, la part de les distribuïdores haurien de promocionar l'ús intensiu de bateries a nivell de distribuïdores i que aquestes distribuïdores puguin aprofitar l'energia que és excedentària de les plantes fotovoltaiques o de les plantes eòliques que realment no es consumeix en el mateix moment. A dia d'avui l'única tecnologia que hi ha que s'està fent és per bombament. Es bombeja electricitat, es fa servir l'electricitat, es bombeja a pous, a llacs que estan elevats i es torna després a consumir. És l'únic sistema d'emmagatzematge d'energia elèctrica que existeix actualment. Seria òptim en els propers 5-10 anys que les bateries, sobretot gràcies a Tesla, que ha fet un avanç espectacular en el tema de bateries, hi hagi bateries de gran tamany, de containers de vaixell, que permetin emmagatzemar aquesta energia i això sí que seria una cosa que s'hauria de demanar als distribuïdors o promocionar al govern que forci les distribuïdors a invertir en sistemes d'emmagatzematge d'energia 100% neta. I en aquest sentit, per part de Respira, el que col·laborem és en això, intentar facilitar al màxim la transició energètica, al màxim de ràpid, per tal d'eliminar el tema del canvi climàtic que tenim a sobre de forma imminent. ¿Alguna pregunta? ¿Qué diferencia ya entre la fotovoltaica, las placas fotovoltaicas y la placa solar? ¿Qué diferencia ya? Les plaques fotovoltaiques
les d'aigua calenta sanitària, quan hi ha dues plaques, la placa fotovoltaica, anem a dir que és de silici, el que fa és arriba la radiació solar i la converteix en electricitat, i la placa solar, que vindria a ser o tèrmica, que seria la que arriba la radiació i escalfa l'aigua. Realment és necessari les dues. Com a comunitats de propietaris normalment s'han fet molta legislació per tal que quan es facin nous edificis i modificacions d'obres es posin plaques solars per escalfar l'aigua. Sobretot si anem, per exemple, a Atenes, totes les seves teulades estan preparades. És a dir, aquí gastem una quantitat de gas per escalfar aigua quan tenim una radiació solar espectacular. I no és necessari per escalfar aigua. Sí que és necessari, a vegades, com està muntat a dia d'avui, però és possible substituir-ho 100% amb la tecnologia actual. I ens podem donar data a qualsevol companyia de vosaltres i a qualsevol de vosaltres podem aconseguir plaques solars o hi ha algunes que sí, altres no? Per la nostra part, per part de l'Espira el que fem és el rebut de la llum, canviar-te i entregar-te l'electricitat que ve de la xarxa pública però donem un certificat de garantia d'origen. Ara bé, per la part individual, el que es pot fer és contractar Sunconfort o alguna altra empresa similar a Sunconfort que us munti a nivell de la vostra teulada una instal·lació fotovoltaica que us redueixi la factura de la llum i us entregui l'electricitat quilòmetre zero. No hi ha més preguntes? No? Doncs moltes gràcies a tots per la vostra presència.